Les bostonianes. Lluitem contra els que s'entesten a mantenir la dona en una posició social inferior. Canviaria la meva posició social per la seva. Quan estava a casa seva pensava que és molt elegant. Que em retreu que visqui en una situació còmoda. I tant que no. Jo procuro fer servir els meus diners per ajudar els altres. No li sembla que vindran dies millors i que es podrà fer alguna cosa bona per la humanitat? Senyoreta Olive, a mi el que em sorprèn és que la humanitat hagi après a conviure amb les seves desgràcies. Això és el que diuen els homes, perquè les dones continuem fent la funció que ens han assignat. L'única funció de les dones és fer tornar bojos els homes. Està en contra de la nostra emancipació. Ja li diré després. El seu cosí fa cara de ser molt intel·ligent. És un parent llunyà, més aviat. Exercia d'advocat a Mississippi i ha deixat la seva mare i les seves germanes i ha vingut a fer carrera a Nova York. Em fa l'efecte que no està gaire d'acord amb nosaltres. A molta gent li fa falta veure la llum de vegades. I arriba la nostra convidada d'honor. Senyoreta Versailles, m'alegra tornar-la a veure. Encantat. Senyora Farrinder? Perdoni, qui és aquella senyora d'allà? La senyora Farrinder és com si diguéssim l'apòstol del moviment d'emancipació del sexe femení. Ja. M'encanta tornar-la a veure. Gràcies. Em dic Matthias Parden. Soc periodista. Treballo pel diari La Transcripció. Espero que la senyora Farrinder faci un discurs. N'escriuré una ressenya. El públic en general està molt interessat en el moviment feminista i jo estic al servei del públic en general. Pro bono público. Quina gentada. Senyoreta Ha Versailles. vingut molta gent. Escolta, fem una mica de lloc. Seu.
La situació és més difícil cada dia. Hem de fer alguna cosa. I hem de fer-la de seguida, no et sembla? Dispensi, senyora. La coneix, la lleona? Vull dir, la famosa senyora Farrinder? Ja l'ha convençut que les dones són superiors als homes? Conec les dones molt millor que ella, sap? Soc doctora en medicina, em dic Prats. Basil Ramsden, encantat. Jo crec que els dos sexes són iguals i que els dos han de progressar per igual. Cap dels dos no ha superat la mediocritat. Ell és una dona... Vine. Hola, senyora Tarrant. Hola, com està, senyoreta Versailles? Estàs molt maca. Benvinguts. Benvinguts. Són els Tarrant. Ell es fa dir doctor, és un curandero mesmèric. Fa cures per magnetisme. Els prego que facin una mica de silenci, sisplau. Comencem ara mateix. Tranquil·la. Tranquil·la. Ara ve l'esperit, filleta meva. Que te'l creus? Ja arriba. No. Ja arriba, que vingui. Que aparegui. La llum. La marea. Ja puja. Ja puja. Noto. Sento que crida algú. Que demanen auxili. S'han torturat i també s'han crucificat. Moltes persones. Han patit segles i segles d'opressió. Però ha arribat el dia del seu alliberament. Aquesta és l'única causa sagrada. L'autèntica, la gran revolució. Ha de triomfar. Ha de superar tots els obstacles. Serà el canvi més gran de tota la història. Els que ens ajudin a mostrar el camí i encapçalin els esquadrons brillaran en la glòria eterna. I no vull pas dir aquella Coneix la glòria senyoreta creada pels Chancellor? homes per celebrar les gestes guerreres. No es pot dir que sinó la una glòria conegui, que prové del que és però en diví, conec que és molt bé justa i d'altres freda. com ella. Quan em miro al món i on l'han fet anar per als homes, llavors buido el pap i em dic: si això ho haguessin fet les dones, m'agradaria saber què en pensarien ells. Els homes, és clar, però em sembla que tots nosaltres ja en sabem la resposta. El que diu? No els hi agradaria gens. Suposo que tot això li ha inculcat el seu pare. Si ells no se'n surten, que ens deixin actuar nosaltres. I així comprovaran què som capaces de fer. Seria molt difícil fer-ho pitjor. Oi que sí? Sí, crec que sí. Al món hi ha una força brutal que es dedica a trepitjar i esclafar els dèbils. Des del lloc on sóc, on regna la pau i la bellesa, veig un desert d'ignorància i de misèria. El món es tenyeix de sang. Tot això ja ho he sentit 1000 vegades. Doncs jo la trobo molt maca. Em sembla que és anèmica i segur que menja massa pastissos. Bé, me n'he d'anar a treballar. No vull que els metges del sexe masculí em passin el No s'amoïni, estic convençut que això no li passarà pas. Bona nit, senyor. Bona nit. Només sóc una noia. Una noia americana. I ja ho sé que no he viscut gaire i que no sé gaires coses de la vida, però hi ha coses que les sento de debò. Em ressonen a les orelles enmig del silenci de la nit i se m'apareixen davant dels ulls com visions enmig de la foscor, en la desgràcia i en la desesperació. Hem de recordar que si la nostra vida és autèntica, caminarem amb els àngels. Si confiem en els altres, si som sincers, agradables i afectuosos, les grans idees que lluiten per la llibertat estendran les ales i s'envolaran molt amunt. Felicitats. Que bé que parles. I és per una gran causa. Oi que és meravellosa? S'hi podrien fer molts diners amb ella. Li espera un gran futur, ja ho veurà. Em penso que encara em convencerà a mi i tot. Que podries venir a veure. Sí, on viu? Jo ja ho
no sé on viu la senyoreta Chancellor. Les nostres famílies es coneixen. Em sembla que el seu pare coneixia el meu, l'Abraham Greenstreet, l'abolicionista. Moltíssimes gràcies. Vens. I quan serà la propera sessió? Aviat, suposo. Estava totalment convençuda que vindries. Era com un pressentiment. La mare m'ho ha aconsellat. La teva mare sabia que ho deia de debò. Si em vaig posar a tremolar de dalt a baix. Quina força que tens. Això és un lloc de somni. Et vull conèixer. Me'n moro de ganes des que et vaig sentir parlar i t'he de preguntar tantes coses. Bé, però si no m'ajuda el meu pare, El no teu tinc gaires pare coses no a dir. m'interessa gens. Té molt magnetisme. No és per la influència del teu pare, ets tu, la teva manera de ser. Vols ser la meva amiga. Vols ser la meva millor amiga. Per sempre. El meu carruatge havia de venir a les 11 i encara no ha arribat. És horrorós. Tens visita? La senyoreta Tarrant, la meva germana Adeline. Així que et dediques a actuar. Què fas? Ets actriu? Cantant. Tinc molt mala oïda. La Verena té unes altres qualitats. Oh. Olive, arriba una altra visita. Aquest cosí tan interessant que vas descobrir providencialment. Ens veurem aviat, molt, molt aviat. Això només ha sigut el començament. Hola, Olive. Bona tarda. Que bé que el carruatge faci tard, perquè si no, no m'hauria vist. Ah, senyora Luna, m'hauria sabut molt greu, això. He vingut a acomiadar-me. Avui me'n torno a Nova York. Mare! Vull venir amb tu! Tornarem Vull venir amb aviat, tu! Newton. Vull venir amb tu! Ara Vull me venir n'he amb d'anar. tu! Vull Oh, venir amb vinga. tu! No! Senyoreta Tarrant, suposo que no li sap greu que parli amb vostè, encara que no ens hàgim presentat. Ho fan molts senyors, això. Ja ens veurem demà. Senyoreta Tarrant, conec les seves idees i li he de dir, si m'ho permet, que després d'escoltar-la i la nit estic força avergonyit de ser un home. Però no cal que se'n vagi per mi. Que potser em fuig dels homes, vostè. Al contrari, m'agraden força. No vol seure? A la senyoreta Chancellor no li fa res que es quedi una estona més. Ha d'agafar un carruatge per anar-se'n a casa. Bé, m'agradaria donar-li una interpretació del paper de la dona a la història. A veure, què en pensa d'Helena de Troia? De la terrible carnisseria que va provocar i sense els avantatges del sufragi? Perdona. És un bromista. És un enemic. Un enemic del nostre moviment i del nostre sexe. Li has de tenir por. Tu n'hi tens? Em fan por les seves idees. Escolta, demà estarem soles i podrem parlar molta estona. Tu i jo. Totes les amigues de l'Olive són així. Quina noia tan extraordinària, que és el teu últim descobriment. Saps que portes el vel una mica tort, Adeline? Adéu, senyor Ransom, que tingui un bon viatge de tornada a Nova York. Li vull donar les gràcies per... Vingui amb mi, que li explicaré què passa. Me n'he d'anar d'aquí. Ens hauríem de veure més sovint. M'agradaria passar l'hivern a Nova York. Sisplau, digui'm una cosa. Si no li agrado a la seva germana, per què coi em va escriure? Es pensava que m'agradaria a mi.
Aleshores, quan alço els ulls, veig l'home més savi d'entre els savis que destaca envoltat d'un seguici de filòsofs. Tothom l'admira, tothom li expressa la seva reverència. I veig Sòcrates i Plató. Al seu costat hi ha Demòcrit, que va donar una oportunitat al món. Diògenes, amb Heràclit i Empèdocles, i Anaxàgores, i el savi de Tales. I veig Orfeu, i Laius, Tuli i Sèneca, el moralista. Euclides i Ptolomeu, Hipòcrates, Galè, Avicena, Zenó i Dioscòrides, que va saber desxifrar les lleis secretes de la naturalesa. Ensaguen sols dur, sols ensaguen. Què vol dir? No et donis per vençut. Ensaguen sols dur. Vol dir renunciar a tu mateixa. A tot. A la teva vida. Estàs preparada? En aquesta tribuna em sento com una novícia. Pertanyo a una raça, l'herència de la qual ha estat la injustícia i l'abús. M'he passat tota la vida lluitant contra aquests mals. Però dins meu hi percebo la il·lusió de compartir uns drets amb altres dones. Senyores, no es moguin, sisplau. Quan ens van sentir recitar en llatí i en grec, ens va dir ben admirat: quines noies tan cultes i intel·ligents, però sabeu cuinar? Li vaig contestar amb una paciència suprema: senyor Quincy, volem anar a la Universitat de Harvard amb els nostres germans. No, estimada, això és impossible, em va contestar. I llavors li vaig cridar: m'agradaria ser Déu per matar totes les dones, des d'Eva fins als nostres dies, i que visquéssiu en un món masculí. A veure què us semblava, això. Si et demanés que renunciessis als teus pares, a tot. No t'ho puc demanar, però jo sí que ho faria. M'estimes massa. Esclar que t'estimo massa. Quan estimo massa. Nova York, 1876. Basil Ransom, privat. De l'ordre natural. Com en qualsevol democràcia hem d'establir... Endavant! No pot suportar la vulgar... Gràcies, estim. Deixa-ho aquí. Són 10 centaus, senyor. Et fa res dir-li que ja li pagaré demà al senyor Richards. Gràcies. No pot suportar la temptació d'alimentar el seu egoisme. Alimentar el seu egoisme, un líder autèntic no menysprea els seus semblants. Tampoc no li donarà la llibertat. La llibertat. De l'educació passem directament a les nocions d'honor i de quòrum del que és convenient i correcte per l'home, cosa que constitueix l'essència de l'aristocràcia.
És com una mena d'honradesa primitiva que ha madurat i s'ha estès cap a un gran ordre i una pulcritud, una rectitud molt admirable i que és una de les coses més agradables que han sortit d'Amèrica. Això la deu avorrir molt, oi? M'encanta. Prou, sisplau! Nens, ja n'hi ha prou! Ja n'hi ha prou! Vinga, escopacives, el seu fill que ha començat sent! Ja ho veuràs, Vinga, passa cap a dins, passa! Va, vine, tia. Que vinguis! No comencis mai una baralla que no puguis guanyar. Oh. Va, deixa-m'ho veure. Oh, pobre Newton. Necessita un pare que li ensenyi a defensar-se ell solet. En sap alguna cosa de la seva germana? Imagini-s'ho, l'última notícia és que s'ha endut aquella pèl roja a viure amb ella. L'està educant. Què vol dir aquella joveneta que vaig conèixer a Boston? Newton, peses molt, va, baixa. No, sisplau, mare! Dori, vine, ves-lo a banyar. Vinga, Newton. Sí, ja me'n recordo que la Verena el va impressionar. Verena? Es diu així? Em sembla que li importen tan poc els drets de la dona com el canal de Panamà, sap? Només li interessa escalar i situar-se on els homes la puguin veure. Fixi's amb el que li dic. Un dia d'aquests li donarà a la meva germana el disgust més gran de la seva vida. Ah, i quin mal li pot fer? Se n'anirà amb un domador de lleons o es casarà amb un pallasso. Si no és que s'hi vulgui casar vostè. Sembla que ja està interessat en la Verena. Bé, gràcies per aquest dinar tan bo. No seràs mai de la Verena. Només seràs meu. El cervell governa el cos amb el ceptre de la raó. Nota vostè com la meva mà escampa el fluid de la salut en el seu cos. Ho ha apuntat, això, senyor Parden? Tanqui els ulls. Digui això. Soc filla de la raó i com a tal soc pura, perfecta i molt forta. Soc filla de la raó. I com a tal soc pura, perfecta i molt forta. Ara expulsi els mals pensaments. Tanqui els ulls. Tanqui'ls. Això mateix. Torni-ho a dir. Soc filla de la raó. I com a tal soc pura, perfecta i molt forta. Ja n'hi ha prou per avui. No s'ha de fatigar gaire. Ha de venir a poc. Sí. Ja em trobo una mica millor. Vull que pensi en prats verds. Aquesta setmana no pensi en res més. La propera sessió la farem dijous vinent. Abriguin-li els genolls, que no passi fred. Podria ser perjudicial. Molt agraïts, doctor Tarrant. Fa molt més bona cara que ahir. S'ho ha apuntat, això, senyor Parden? Gràcies, doctor. Ja és hora que la Verena vagi més enllà. És necessari. Què vol dir? El seu nom en cartells ben grans. El seu retrat als aparadors de les botigues. La vull veure actuar al Music Hall a 50 centaus l'entrada. Doncs hauríem de parlar amb la senyoreta Chancellor. Si ella no hi està d'acord, estic decidit a fer-ho pel meu compte, m'entén? El públic americà vol escoltar la Verena i l'escoltarà. Atenció.
No sé què esperen els altres. Què esperen? Que faci 50 anys, potser? Ja n'hi ha moltes altres d'aquesta edat, sap? He conegut una barbaritat de dames famoses que els hi he dedicat poc espai, tot i que algunes eren força voluminoses. I asseguro que serà la conferenciant més atractiva que s'hagi presentat mai davant el públic americà. La tragèdia és que no tenim temps. Em llevo a les 9 en punt. Després esmorzem. Els estudis són molt durs i hem d'esforçar-nos M'agrada molt a molt estudiar, tenir però la el més casa important meva, és formar part dels senyoreta equips Chancellor. esportius de la Em fa universitat. venir ganes de fer Ell sí que està més ben relacions col·locat. socials. Gràcies. Pregunta-li. Sí, és veritat. Em sembla que la Verena s'ho passa molt bé amb aquests senyors. No, és broma. Aquestes idees les trobo bastant absurdes. És un privilegi sentir-los parlar. És el que jo en dic una bona conversa. Primer una cosa, després una altra. Encara no ho acabo d'entendre, però mira... Què diu? La meva mare... La Verena és que està encantadora. encantada de veure'ns conversar d'una manera... I avui la gent demana això, gent encantadora i noves idees. N'hi ha moltes que s'han quedat a mig camí, però la Verena té possibilitats d'arribar a dalt de tot. El que passa és que s'hauria de separar del seu pare. No l'haurien de manegar d'aquesta manera sense cap solta dalt d'un escenari. El seu pare no hi aporta res a l'espectacle. Escolti, li proposo que la dirigim nosaltres dos conjuntament. Em permet que l'atengui, senyoreta? Els bunyols de poma són boníssims. Porta'ls cap aquí, pare. Ja saps què passa amb els estudiants de Harvard. Sempre estan L'escola és afamats. sincera i intel·ligent, i també molt bonica. És evident que els eduquen molt bé. Va, que volem escoltar-la. Doncs escoltin, l'Olive Chancellor en sap molt més que jo i té unes idees meravelloses. Parlin amb ella. Volem escoltar-la vostè, és més eloqüent. No puc fer amb tan poc públic. Sisplau, a la universitat li confirmaran que tothom es mor de ganes d'escoltar-la. Vivim submergits en la ignorància i en els prejudicis. No sabia que parlessin en nom de Harvard. El senyor Barrage és de Nova York. És un home molt elegant i alterna molt a Boston. En vostè també els deu freqüentar sovint aquests ambients, oi? La seva família és molt rica. Coneix la flor i nata. Està molt ben relacionat. Per això li vam demanar al senyor Gracie que el portés. Parlo seriosament, no tinc pas la intenció de fer-hi diners amb això. Què espera obtenir, doncs? Fer avançar la història, ajudar les dones en general, i la senyoreta Verena en particular. M'han demanat que parli. A tu què et sembla? A tu t'agrada que parli? Oh, sí, i tant, però el lloc i el moment adequats. Et coneixeran a Harvard, Verena! Aquests senyors hi portaran la notícia, sorprèn-los, vinga! Em permet que jo també hi intervingui? Si no et fa res, ho faré jo sola. És una bona oportunitat per espavilar-me. De què vols que parli? Au, vinga, volem sentir el programa complet. Has de triar únicament auditoris que es mereixin la teva actuació. No t'has d'exhibir particularment. Has de conquerir el cor de les nacions. Però fes el que et vingui de gust. Jo me'n vaig. Que t'has enfadat amb mi? Acompanya'm. T'has disgustat. Però què he fet? No estic enfadada, estic espantada. A aquests joves tant els hi fas, tant els hi fem. El que volen és que abandonem tot allò que és sagrat per nosaltres. No demanen pas tant. No volen pas, això, sents? Doncs entra i parla, canta i balla per ells, si vols. Olive, ets cruel. Sí, potser sí que ho soc, però prometem una cosa i seré, potser ets tan dolça. Ai, pobreta, tens fred. Soc terriblement egoista, ja ho sé, però prometem que... Verena, que et constiparàs aquí fora. Prometem que no et casaràs. Deixi-la viure sola amb mi un any. Només un any, i li donaré un altre xec. La qüestió és contribuir al seu desenvolupament. Això és el que esperem de vostè, que la deixi actuar tal com és. No tanqui la tapa, cal deixar-la vessar lliurement.
Senyoreta Versailles. Senyoreta Versailles. Bon dia. No sé si se'n recorda de mi, però l'any passat vaig assistir a casa seva a una meravellosa conferència d'una senyoreta. Vaig venir amb la senyoreta Chancellor. Ara me'n recordo, sí. Va venir amb l'Olive, que no vivia a Nova York. O s'ha traslladat a viure a Boston. No, he vingut un parell de dies per coses de la feina. Em permet que l'acompanyi un tros? Els cavallers del sud no tenen pas l'obligació d'acompanyar les velles bostonianes per la seva ciutat. Bé, és la noblesa, sap, senyora? La famosa noblesa del sud. Doncs no me'n van demostrar gaire quan estava allà fa molts anys. Em perseguien constantment. Per què? Que ajudava els negres, vostè? Sí, els hi ensenyava la Bíblia. La dona del segle XIX? La Verena en va parlar a l'última convenció que vam fer. La Verena parla gaire sovint? Se l'escolta força per aquí al voltant en llocs com Framingham i Villarica. És com si estigués agafant forces per ficar-se Boston a la butxaca. Vaja, quina llàstima que aquesta nit no parli enlloc. Demà me'n torno a Nova York. Avui s'han anat a Cambridge a visitar la seva mare, segons el que m'ha dit l'Olive. Vostè sap on viu la seva família? En un d'aquells carrerons que sembla que no tinguin ni nom. Bé, es deu dir d'alguna manera. És un carrer? Una avinguda? Una plaça? Sí, això mateix, una plaça. Sí, Monadnock. Monadnock. Plaça Monadnock. Entesos. Suposo que també visitarà la seva cosina. Senyora Versailles, sisplau, li prego que no li digui que ens hem vist a la meva cosina. Què vol? Que l'encobreixi? No li demano que amagui res, només que ho deixi estar. No ho comenti. No l'he feta mai una cosa així. Vol dir que no li dirà la Verena. Li explica tot, estan molt unides. Però procurarà no disgustar-la. Vostè és molt considerat. Llàstima que no sigui dels nostres. Potser la senyoreta Tarrant em convencerà. Davant seu i té un possible convers. Doncs així no li diré que l'he vist a l'Olive quan la vegi. Compri'ns un rat de Cotxer. que són barates. No. Són barates. No se'n vagi, sisplau, senyora. Bo cavall, bo. Senyoreta Versailles, espero tornar-la a veure. Sempre volto pels carrers de Boston. Al 31 del carrer West Newton. A reveure. Li ensenyaré la universitat. Perquè com que li dec alguna cosa a canvi de... a canvi de la seva amable visita. I avui fa molt bon dia. Quina guia tan simpàtica. Encara fa discursos? L'Olive ja me n'ha parlat de vostè. M'ha dit que era un enemic del nostre moviment. Si em veu com un enemic, és molt amable de rebre'm. En venen molts de senyors. Els interessa molt la nostra feina. Sap, hauria d'haver vingut aquí jo. Hauria d'haver estudiat aquí. No esperi que em parli gaire bé d'una institució que tanca les portes al nostre sexe. Així, vostè està a favor d'un sistema educatiu mixt.
Jo estic a favor de tenir els mateixos drets i oportunitats. I la seva cosina també. Caram, em pensava que ella defensava una desigualtat diferent, o sigui, prendre'ns-ho tot. Sisplau, senyors. Tornarem a començar la cama. Si no li agrada el que veu aquí, no és culpa meva. És un acte en contra del Mississippi? No, és un homenatge als nostres herois de guerra. Eren molt valents, eh? Sí. I hi ha una placa. Sí que n'eren de valents. Vaig lluitar contra ells. Mireu. Els patriotes d'aquesta universitat que van lluitar a la Guerra de la Unió. M'hauria agradat que ens hagués vist al juny. Tremolàvem d'emoció, senyor Ransom. Va ser la nostra convenció. Van venir delegats de tots els estats i totes les ciutats. L'Olive va tenir 6 dones meravelloses a casa, 2 a cada habitació. I als vespres sèiem a fora i parlava. I parlava. I no paràvem de menjar gelats. Senyoreta Tarrant, he arribat a la dolorosa conclusió que vostè és un desastre. De debò? Sí. Vostè sí que és un desastre. Que no pensa anar-la a veure, l'Olive? Ha canviat. Està més contenta. Per què? Gràcies a vostè? Sabrà que vostè ha estat aquí. No, si vostè no li diu. Jo li dic tot. Tot. Si no vol que li digui, acomiadem-nos ara. I no ha de passar res més. Cregui'm que val més així, de debò. Per què? De què té por, ara? La senyoreta Versailles espera que vostè em converteixi. Li seria molt útil proclamant la seva causa pel Mississippi com un seguidor de primera classe. Sap el que no acabo de veure clar encara? L'interès que té per mi és força discutible. Em sembla que és íntim. Què li dirà a l'Olive? Bona tarda, senyoreta. Ei, el barret, com es tornes? Torna-n'hi, Que t'ha agradat? No m'ho crec. Ho dius de debò? Sí, moltíssim. Sí?
Toques amb molta sensibilitat. Bé que t'hagi agradat. El meu fill només fa que parlar de vostè i de la senyora Tarrant. Em sembla que en tens massa de repartir. Segons ell, la Verena ho té tot. És encantadora. Què era? Una romança de Mendelssohn. Com es diu? Sense paraules. Cada vegada té més força i s'hi dedica amb més fermesa. És increïble. El que vulguis. Seria un privilegi introduir-la als cercles de simpatitzants de Nova York. Oi que m'ho permetrà? Em faria molt contenta. I estic ben segura que el meu fill també. Això sí, com que ets un col·leccionista, és normal que t'atregui, fill. Vinga, mare, no hi té res a veure el col·leccionisme. Senyora Barres? Sí, senyor... Tom Gracie. Sí, senyor Gracie, com està? Molt bé, gràcies. Que es queda a sopar? Me n'he d'anar a classe, senyora. I la deliciosa senyoreta Tarrant. Deliciosa, com sempre. Abriguis bé, senyor Gracie. Està glaçant? Espero que li agradi tot això. Bona nit. Adéu-siau. Bona nit, Christine. Una conferència molt interessant. Bona nit. Bona nit. Ai, que sí. Bona nit. Adéu. Adéu. He estat neguitosa tot el dia. És des d'ahir. Des que vas tornar de veure la teva mare. T'he trobat distant de mi. Saps, Olive, de vegades no sé si em preocuparia tant si no fos perquè et tinc al meu costat. Això de no poder votar. O que ens explotin. A mi em preocupa tota l'estona. Dia i nit. Em fa mal aquí, com si fos un atac en l'honor. Però ja ho sé que és difícil per tu, ja ho sé, que t'exposes als homes. A molts els agradaria tancar-te els llavis amb un petó. Un dia em vas demanar que et prometés una cosa. Doncs ara t'ho prometo. Faré tot el que vulguis. Desitjo de tot cor que no et casis mai, però no perquè m'ho hagis promès. Vull creure't sense promeses. T'ho demanaran moltes vegades. A mi mai. No m'ho prometis, però no em fallis. A l'editor li sap molt greu. Atentament seu. La senyora Barres el convida el dimecres dia 15 de juny a una xerrada de la senyoreta Tarrant, a petició de Verena Tarrant. Gràcies, Mary. Potser la senyoreta Chancellor no pensa exactament el mateix que tu i jo sobre el futur de la Verena. No et fa res? Em pensava que no li donaries el vistiplau a la filla d'un curandero. M'encanta aquesta noia, Henry. Jo sempre vull el millor per tu.
Encara no coneixes els seus pares. Tant se me'n dona dels seus pares. Una noieta com la Verena brilla amb llum pròpia. Bona nit, com estàs? Molt bé. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Benvinguda. Senyora, com està? Bona nit. Oh, Déu meu. Perdoni. Què soci vostè? No ho sabia que s'hi hagués inscrit. No m'acabo de decidir. Ah, doncs vagi a veure el professor Guggenheim. Ja li portaré jo. La dona que parla avui és de Boston. Doncs deuen estar desesperats i han de fer venir gent de Boston. M'alegro de veure-la, senyoreta Chancellor. Que puc seure? És molt divertit. No hi tenim res tan bonic al Mississippi. M'alegro de veure-la i a la senyoreta Tarrant. Són les heroïnes de la vetllada. Que faig cara de ser l'heroïna de la vetllada, jo. Ho seria si no se m'hagués pels racons. Per què no entra a la sala? I aniré quan m'ho diguin. Quan m'hi convidin. Es veu que ara els toca commoure a la gent elegant. Nosaltres anem allà on ens necessiten. Hem après a reprimir la repugnància. Ja ho entendrà quan escolti la senyoreta Tarrant. La senyoreta Tarrant. Què en sap d'ella, vostè? Ja no se'n recorda d'aquell dia a casa de la senyoreta Versailles? És l'únic cop que l'ha vist. No, la vaig veure l'endemà a casa seva. Senyor Belmont, afanyis, que estan a punt de començar. Gràcies. Anem passant. Perdoni, senyoreta Chancellor, si em fa el favor d'acompanyar-me, ara mateix li buscaré un bon lloc a la sala. Li aconsello que es busqui un raconet de seguida. Si no l'ha sentit mai, la senyoreta Tarrant serà un plaer inoblidable. El senyor Ransom només ha vingut per esbombar els seus prejudicis. Sisplau, no sigui tan dura amb mi. Ets l'última persona que esperava trobar-me al Club Wednesday. No m'havies dit que coneixies la senyora Barrash? No n'havia sentit a parlar mai fins que em va convidar. I per què et va enviar una invitació? Doncs suposo que me la va enviar la teva germana. Espera, que... La meva germana? La meva àvia. Es nota que t'estima. No queden cadires, però ens ho podem escoltar des de la porta. No ens molestarà. Mira, no em vull perdre cap detall d'això. Oh, no et perdràs per res d'important. Em fa l'efecte que ens divertirem més tu i jo, tet a tet. Per mi és realment tot un privilegi inesperat donar la benvinguda a la senyoreta Tarrant en la seva presentació a la ciutat de Nova York. N'hi ha que la consideren una gran profetessa, d'altres una gran poetessa o una vident. Però jo em limito a presentar-la únicament com una dona jove que té una sensibilitat extraordinària sobre la nostra qüestió principal i que vol aconseguir la igualtat de la dona. Mireu-la, ja ha aparegut. Estem damunt d'una terra històrica. Fa 100 anys, en aquesta terra, els nostres avantpassats van vessar molta sang en nom de la llibertat. I en nom de la llibertat, els faig una pregunta senzilla. Quins fruits pot donar una societat que tracta les dones com esclaves? La vida política del món sencer continuarà igual. Va ser idea del fill, no cal dir-ho. No sé si sap que últimament el jove senyor Barrash s'hi relaciona molt amb la Verena. I ella va pel món fent conferències contra el matrimoni. Però em sembla que aquest cop canviarà d'opinió ràpidament. Esclar que primer se les hauran de veure amb l'Olive, que encara en pensa el mateix del matrimoni. I si ens demanen quins oficis podem fer, jo els hi responc. Tots. Deixin-nos conduir un vaixell i ja veuran de què som capaces. El talent particular de la dona consisteix a ser intuitiva en l'acció, espiritual en l'impuls i vigorosa en l'activitat. Posin-nos a prova. No he vingut pas a queixar-me.
Ni a fer més gran l'abisme que hi ha entre els dos sexes. No entenc com pot aguantar l'estil vulgar de la Verena, l'Olive. I el senyor Barras també em sorprèn. De fet, és un cavaller i suposo que al final s'adonarà que no és el seu tipus de dona. Mira, vaig a buscar una cadira, eh? T'hi poses dreta i et pots recolzar amb mi. No és gaire galant deixar una senyora totalment sola en un lloc públic. Entre vosaltres. El que vull és comunicar-los la imatge del món tal com es presenta davant meu. Redimit, transfigurat, amb un nou matís moral, on ara imperen la força bruta i la sòrdida rivalitat. Hi haurà tendresa, comprensió i generositat. Quines bestieses que diu. Però si no te l'escoltes pas. Senyor Ransom, la meva germana no és qui l'ha convidat a aquesta reunió. Que ha sigut la Verena Tarrant. Si ha sigut ella, com a mínim, tinc l'obligació d'escoltar-me-la. Me'n vaig a la sala. Si t'aixeques de la cadira, li diré a l'Olive el que sospito. Què és el que sospites? Que heu estat en contacte tot sovint. Que l'has tornat a veure. Que te'n vas anar a Boston a visitar-la d'incògnit. T'has tornat boja. Qui pot jutjar el que demanem millor que nosaltres mateixes? Només exigim una cosa, la llibertat. Volem destapar la capsa on hem viscut tancades durant segles. Vostès es pensen que és una urna molt bonica i agradable, amb parets de vidre per poder veure l'exterior, i que només cal que fem servir la clau que obre la porta. És molt fàcil pensar això. Perquè, senyors, vostès no hi han viscut mai i no poden saber el que se sent. Els hi he de dir que em fan molta llàstima. Com les persones que es moren de gana, tot i que tenen el rebost ple a vessar de pa, de carn i de vi. O com els éssers secs i folls, que es deixen tancar a la presó perquè tenen deutes, mentre que a la butxaca hi guarden les claus de la cova del tresor, on hi ha arques plenes d'or i de plata. La carn i el vi, l'or i la plata, són com la força, vençuda i sufocada, la personalitat, la intel·ligència i la inspiració de la dona. Som el cor de la humanitat. Permetin-me la gosadia de proclamar-ho. Felicitats, senyora Tarrant. Aquesta és una magnífica estimada. Que potser no hi està d'acord. No, però la meva opinió no compta. Oh, caram, el trobo molt indiferent. No és que sigui indiferent. El senyor Ransom és la persona més difícil que conec. És ferm en les seves idees. No em digui que no l'ha impressionat. Jo no ho he dit, això. Què és això? Xampany. No vull pas. És un seguidor apassionat. És un entusiasta del nostre moviment, però si no vol que torni 500 anys enrere, li prego que no parli amb la senyoreta Versailles. Té una idea molt romàntica de nosaltres, de la nostra relació, de vostè i de mi. Es pensa que el convertiré a la nostra causa i que vostè en serà un gran defensor i que aquest miracle es produirà gràcies a mi. Una mena de matrimoni entre el sud i Boston. Un matrimoni d'idees. I vostè no vol que la desil·lusioni. No ho faci. Mai. És tan delicada. Dispensi'm.
Senyora Barrage, moltíssimes gràcies. Mai no havia assistit a un espectacle tan emocionant com aquest. Em fa molt contenta que hagi vingut, oi que és una noia meravellosa? Sí? La senyoreta Chancellor és la millor amiga i companya de la senyoreta Tarrant. Permeti'm presentar-li al senyor... Tinc l'honor de ser cosí de lluny de la senyoreta Chancellor, si és que ella no em repudia. Doncs així, hauria d'acompanyar-la al bufet a prendre alguna cosa. No se'n vagi tan aviat, sisplau. Em sap greu, però no sopo mai i, a més, estic molt cansada. Aquestes reunions em deixen molt esgotada. No m'estranya gens. Doncs descansi, quedis amb el seu cosí. El deixo en bones mans. Fins després. Només l'entretinc un moment. Li he de preguntar una cosa. On viuen? Vull veure-la, la senyoreta Tarrant. No dic que vulgui veure-la a vostè, perquè em fa l'efecte que no seria benvingut. Per què em pregunta a mi? Perquè em sembla més correcte demanar-li a vostè aquesta informació. Si no m'ho vol dir vostè, deixi que m'ho digui ella mateixa. M'ho podria fer saber encara que fos per carta. Carrer West End, número 11. Vingui quan vulgui. Gràcies. Ja ho crec que vindré. A poc a poc. Bona tarda. Va ser tu la primera que el va portar a casa. Ja t'hi hauries d'haver casat. Casa't-hi tu, si vols. D'on la vas treure, aquesta idea? Que et penses que em casaré amb el primer que em festegi? I també devia ser tu la que va animar la Verena a invitar-lo a casa del senyor Barrage. La Verena, i ara? Per què ho hauria de fer? I per què no, si pel que sembla s'entenen tan bé? Només s'han vist un parell de vegades, a part d'ahir. T'ha dit això, ella? Sempre m'ho explica tot. Com ho saps, que és veritat? N'estàs segura que hi va ser el tercer cop que es veien? Adeline Luna, què intentes insinuar? Només t'aviso i ja està. El senyor Barrage parla molt bé? Que t'ha parlat d'amor? Suposo que parlava d'amor quan deia que li agrado com els esmalts antics o les imatges d'un altar. Bé, mira, Verena, ja ho saps, que això et distreu de la nostra tasca. No, de cap manera, t'asseguro que no. Digue'm una cosa. Com la vas aconseguir? L'adreça del senyor Ramson perquè el convidés la senyora Barrage. Per una carta que em va enviar. No ho sabia, que us escrivíeu. Em va escriure un cop. No t'ho havia dit. Per què no m'ho vas dir? Sabia que et molestaria. Ell no t'agrada. Tant me fa el senyor Ransom. M'és igual.
que pateixes molt. Sí, tu em fas patir. No és la meva intenció. He trobat aquesta nota. Em diu que em vol veure per parlar amb mi. Tens ganes de veure'l? La veritat és que tinc curiositat. Suposa tant a les nostres idees. M'agradaria veure'l i convèncer-lo de 4 coses. Me'n moro de ganes. No tinguis por. Soc molt forta. Per què em fas dir aquestes coses tan pedants? Vinga, Olive Chancellor. Demà tornarem a casa, si vols. I tu què vols? El que a tu et sembli millor. I si ens quedem, et penses estar tota l'estona amb el senyor Ransom? Ja hauries de saber que sóc molt seriosa. I que m'he consagrat a la feina. Ets incapaç de confiar en mi, oi? Ei, que em moro de gana. Vesteix-te. Que aspira a ser el president dels Estats Units? I tant que sí. No obstant, estic segur que em moriré pobre i ignorat. I ningú no sabrà mai les visions de grandesa que tenia. No l'ignoraran a vostè. Quan es decideixi que es preparin amb la voluntat que té... Què en sap de la meva voluntat? Que és més forta que la meva. Surto amb vostè, tot i que no ho hauria de fer. Ah. Ja ho tenim tot arreglat. Molt bé. La senyoreta Tarrant pot venir a casa nostra i quedar-s'hi tant temps com vulgui. Per què vol que s'instal·li amb vostè, senyora Barrage? Ho sap de sobres, que el seu fill es vol casar amb ella. El meu fill té una fe cega en el seu moviment i en la senyoreta Tarrant. Jo ja ho sabia que tindríem èxit, però no m'ho esperava que fos tan rotund. Gràcies a vostè. El conec, en Henry, i sé que no s'interessarà per cap altra dona. Au, benvolguda, Olive. El pobre noi ha volgut que jo me'n fes càrrec i jo ara... Li demano que se n'encarregui vostè. Ja veig que encara no coneix gaire el doctor Tarrant i la seva dona. Vol dir que són horrorosos, oi? Sí, en Henry m'ha dit que són un cas perdut, però estic preparada. Els hi podem oferir, i ho farem, algunes compensacions. No cal que li recordi que absolutament tot el que tenim està a disposició de la causa. Que es pensa que a mi no m'interessa que les dones ho aconsegueixin tot? I com ho puc saber, jo? Que després vostè encara hi estarà tan interessada en la causa com ho està ara. Com me'n puc estar segura? Si insinua que només actua per interès, s'equivoca. Això no diu gaire a favor seu. Li aconsello que sigui més prudent. Diria que no li agrada gaire la idea de veure la Verena casada, com si això pogués fer perillar aquesta amistat que sembla que és tan important per vostè. Mira, vine de seguida! Mare! Escolta, com t'he de dir que facis bondat? Vine cap aquí. Un moment! Vine aquí. O sigui, pel que es veu, vostè considera les dones éssers inferiors. Home, per tenir càrrecs públics són dèbils i no tenen categoria. En privat ja és una altra cosa. M'agradaria molt gaudir de la seva companyia. Pretén insinuar
que jo controlo els moviments i els desitjos de la Verena i que estic gelosa de qualsevol altra relació que pugui tenir? Si vol que li digui el que penso, la seva actitud demostra que les relacions entre les dones encara s'entenen molt malament. I nosaltres dediquem la nostra vida a lluitar amb totes les nostres forces contra aquestes actituds. La Verena i jo. Caram, vostè també és una bona oradora. No, jo no. Sóc aspra i seca, i ella és eloqüent, elegant i encantadora. El meu fill l'admira tant com vostè, sap? No li imposarà mai res. Però si ell es fes enrere, que es pensa que d'altres tindrien tants miraments? Estaria tranquil·la si s'ajuntés amb algun d'aquests altres? Quins altres vol dir? Oh, ningú en concret. Però, per exemple, aquell jove que ell em va demanar que convidés a la meva festa. Oi que em va dir que era cosí seu? Em va fer tot l'efecte de ser un possible admirador. No sé si li hauria de dir això, però la volia avisar. El meu fill és molt agradable. Té molt bon caràcter i està totalment d'acord amb les seves idees. Es miri com es miri, la senyoreta Tarrant estaria més protegida amb ell que amb d'altres. Aventurers, explotadors. Homes que, quan l'haguessin aconseguit, la farien callar per sempre. Per què no les escriu, les seves idees? Ja les escric, però ningú no les vol publicar. Els editors són una colla de masses. Diuen que volen coses originals. I quan les tenen, es moren de por. M'envien moltes cartes i totes comencen igual. A l'editor li sap molt greu. Tot li sap molt greu a la gent de Nova York, als meus clients també. Dec fer alguna cosa molt malament. Què en pensa? No ho fa pas malament, si no fos per les seves opinions. Aquesta me la pagarà. Un editor que em va tornar un manuscrit em deia: les seves idees són de fa 300 anys, però no crec que les revistes del segle XVI les haguessin volgut publicar. I tenia raó. Estic 300 anys desfasat, i no és perquè hagi arribat massa tard, sinó massa aviat. Em sap molt greu que no li publiquin res. Però ha de continuar. I espero que ho aconsegueixi, encara que no ens vulgui ajudar. Ataqui'ns tant com vulgui, si li ve de gust. Però no es menti l'Olive Chancellor. Ja hi tornem a ser. Les dones s'ho prenen tot com una cosa personal. Sempre es pensen que parlem de vostè. Això és el que diu la gent. Jo no vull pas parlar de vostè. A mi m'interessa el meu sexe. Les dones ja se saben defensar soles. Ja n'estic fart de sentir parlar de les dones, de la seva llibertat, la seva educació i el seu alliberament. Pobres dones americanes, si continua així. Jo les estimo, les dones. No obstant, n'hi ha algunes que no les suporto. Les que van pel món cridant fora els homes, fora l'amor entre l'home i la dona. Vostè no. Estic convençut que vostè no creu el que predica. No, no. Vostè és tan bona que vol satisfer la senyoreta Chancellor, els seus pares i tothom que l'envolta. Però vostè no és així. Ha nascut per tenir
la intimitat i també l'amor. I a mi. Estic molt preocupada. Les coses no van com haurien d'anar. Hola, Verena, què et passa? Mai no l'havia vist així. Ja has anat a visitar la senyora Barrage? Sí, ara en vinc. I què t'ha dit? Vol que et quedis amb ella. Diu que et ficaràs Nova York a la butxaca. No em vull quedar. No em quedo. Olive Chancellor. Treu-me d'aquí. Celebrate today. This day gave freedom birth. This day now fills the earth. No star from off our banner fled. What glorious light they shed. Bé, tot això em recorda tant el passat. No és que sigui com el 76, però gairebé. He vist molts canvis, moltíssims canvis gloriosos. Verena, vine aquí. Hi ha hagut tantes dones importants. L'Elizabeth Stanton, la Susan B. Anthony, la Lucrècia Mott, com si fossin un immens exèrcit marxant totes juntes. És preciós. Columbia's free and brave, rejoice to do and dare. This day the winds exult to brave the stars. Per molts anys en llit a Versailles. Tingui. Bona tarda. Suposo que ja em toca prendre'm la medicina. Digui'm, quantes se n'ha de prendre? Una cullerada o dues? Doncs em sembla que aquest cop me'n prendré dues. És homeopàtica. Espero que no se l'hagi de prendre gaire temps. Doncs el metge diu que és el remei més eficaç. Una? Em pensava
Pensava que era la Verena. I dues. Què se'n recorda de l'últim cop que ens vam veure? Quan em va donar l'adreça de Cambridge, de la Verena. I doncs ja comencem, Pel que sembla la ben trasbalsat. Sí, senyora, ja ho pot ben dir, estic trasbalsat. Hi ha 7 cartes per vostè, senyoreta Versailles. Senyor Ransom, quin vent l'ha portat cap aquí? Doncs he vingut i m'he trobat la porta oberta. A la senyoreta Versailles no la molesta. Que em puc quedar? Oi que m'ajudarà? Em poso sota la seva protecció. Hi ha lloc per tothom, oi? Ara ho entenc. Sabia que érem aquí per la meva carta. La que li vaig escriure abans de venir, Olive. Te'n recordes? Te la vaig ensenyar. Aquest lloc és molt bonic, però vostè hi trobarà una pega. La majoria dels estiuejants són dones. La senyoreta Tarrant em va explicar que és un lloc per posar-te roba vella i estirar-te a l'herba. Bé, a mi m'agrada molt estirar-me a l'herba i tinc tota la roba vella. Tinc pensat quedar-me 2 setmanes. Verena, m'han acceptat un article. De debò? I quan el publiquen? He rebut una carta de l'editor del Rational Review. Diu que el publicarà amb molt de gust i que compta amb mi per posteriors col·laboracions. I jo en tinc moltes ganes, esclar. A vostè potser li sembla poca cosa, però això, per mi, això em fa veure el futur d'una altra manera. Per què? Que no li agradava abans el seu futur? No, estava molt trist. Però ara construiré castells a l'aire i el més bonic de tots serà per vostè. On és el senyor Ransom, que ja te l'has tret del damunt? Ha sortit per l'altra porta. Espero que aviat sigui dels nostres. Ha escrit un article molt bo pel Rational Review. Que bé. És bonic veure com evoluciona, oi? Ui, Verena Tarrant, quins llavis més freds que tens. T'he de confessar una cosa. El senyor Ransom em va venir a veure a Cambridge una vegada. Em van passejar i van visitar la universitat. Llavors no t'ho vaig dir. Però ara vull que ho sàpigues tot. Què hi ha entre vosaltres? Com vols que et cregui ara, si m'has enganyat? Olive, sisplau, no et volia fer mal. Si fos veritat, ell no seria aquí. Et penses que el vaig fer venir jo? No en sabia res. Quan el vaig veure em vaig quedar parada. I per què ha vingut, doncs? A demanar-me que em casi amb ell. Ajuda'm. Ajuda'm. Per què no t'atreveixes a dir-li que l'estimes? Que l'estimo? Però com vols que l'estimi si m'exigeix que ho deixi tot? La nostra tasca no vol que torni a parlar en públic. T'ha demanat això. T'ho ha dit així? No, no m'ho ha dit així. Amb molta tendresa. Per l'amor de Déu, no t'humilis d'aquesta manera. Com s'ha atrevit a venir aquí? Que no sap que això és casa meva. No hi entrarà aquí. Em vol veure fora. Només una hora cada dia. Li he dit que hi aniria.
Només em vol conèixer una mica millor. No m'abandonis. Això em mataria. M'has d'ajudar. Senyor Ransom, té una hora justa. Ah! Vine aquí! Vine aquí! Ningú no em fa cas. Ho veu? No es mogui. Molt bé. Verena, ajuda'm. Així, ben fort. Ja està. Ara ja podrà caminar. Hola! Hola, senyor Ransom! Adéu! Adéu! L'Olive vol que ens n'anem. Digue-li que això no és cap solució. Et seguiré allà on vagis. I si et demano que no ho facis més, que no em segueixis, que no ho veus que li fem mal? L'Olive no em preocupa. És una dona combativa i m'ho fa molt difícil. Com et puc fer entendre que és molt més natural i molt més agradable que et lliuris a un home i no a una causa de solteres recargolades. Calla! Tranquil·la. Saps què? Et prometo que et cuidaré i seré afectuós tota la meva vida per compensar-te d'això. Pobra Verena. Que no ho entens. No és que estigui enamorat de tu, és que odia la nostra causa. Vol demostrar que n'hi ha prou que els homes xiulin perquè les dones hi vagin corrent. Per què parlo si no m'escoltes? No, t'escolto. Vull que m'ho diguis, tot això. Ho vull sentir. Vull que m'ajudis a odiar, no a ell, sinó el que sento per ell. No parlem més. Vinga, Costa, deixeu-te aquí.
amb la mà. Que espera algú? Hola, doctora Prans. L'esperava vostè? Ja l'ajudo. Moltes gràcies. Què se'n va pescar? El jutge va seure i el videll del tribunal va cridar silenci amb un to exigent. Llavors, des del passadís, un altre videll va cridar silenci amb una veu agra i després 3 o 4 vidells més van cridar silenci, tots indignats. No paris, m'agrada molt. Va, continua llegint. Ens hem quedat al tros en què en Pickwick toca la campana. El senyor Pickwick va tocar la campana immediatament i dins el carruatge que havia demanat s'hi van instal·lar els 4 Pickwickians i el senyor Pergar i es van encaminar cap a Killhall, mentre en Sam Weller i el senyor Lovenham el seguien amb l'altre cotxe. Que no ha de tornar a la casa. Suposo que vostè no s'imagina el que és estar 4 dones tancades en una caseta de fusta. La senyoreta Birdseye no em necessita gaire. Es passa tota l'estona dormint. No li estranya que jo no hi entri mai a la casa. I a vostè? Jo no ho sé el que pensa la senyoreta Birdseye, cregui'm, però a mi no m'estranya gens. Vivim una època de coses sorprenents. Les hauria de sentir dins a casa. S'estan preparant per la presentació de la Brena al Music Hall. El Music Hall és un teatre immens, però no tant com les idees de la senyoreta Chancellor. M'estranya molt que no sigui més exigent amb vostè. M'ha deixat per inútil, sap el que penso. I què pensa? M'imagino que el mateix que vostè. No m'amoïna, però hi ha coses que em sorprenen. Volen que la dona sigui igual que l'home, però estan molt més contentes quan s'hi apunta un home que quan s'hi apunta una dona. És una llàstima que no pugui dir diantre. Sí. Hola. Què passa? L'Olive no pot més, l'estic matant. Avui no pot ser. 1 hora. Vam dir 1 hora. Basil. Si no vols que parli al Music Hall, em penso que m'hauràs de Per què segregar. vols parlar al Music Hall si pots parlar amb mi? Verena! Verena, la senyoreta Birdseye. Corre, vés a casa. No. Què passa? És la senyoreta Birdseye. Però què li ha passat? Ha tingut un atac. No hi hem pogut fer res. De debò? No m'ho puc creure.
ens va demanar que l'enterréssim aquí. Va ser l'única vegada que li vaig sentir demanar res. Quin lloc més estrany per donar missatges. I jo també sóc una missatgera prou estranya, perquè la vida sentimental és un món que no conec. Tinc un missatge per vostè. De la Verena? Diu que prefereix no veure'l durant uns dies, 3 o 4 dies. Vol estar tranquil·la i reflexionar sobre la seva situació. Ja ho entenc. Doncs jo no, però no n'he de fer res. Bé, me n'he d'anar. Me'n vaig a continuar la meva feina ara mateix. Anirem a pescar un altre dia? M'agradaria molt. Però ara ja no sé ben bé què hi faig aquí. He cuidat tant temps la senyoreta Versailles. Adéu, senyor Ransom, i bona sort. Em pensava que la senyoreta Chancellor ens convidaria a passar uns dies a casa seva. Es pensava que no us hi trobaríeu bé. Ens veurem molt aviat a Boston. Fas molt bona cara. Doncs no es pot dir que hagi estat gaire bé de salut i l'aire del mar m'hauria anat molt bé. Portes un vestit nou? És bonic, oi? Tenia por que fos massa cridaner per un dia tan trist. Estic convençut que la presentació de la Verena al Music Hall serà un gran èxit, un esdeveniment. Ha triat un tema molt escaient, senyoreta Chancellor. Motius de dona. Un títol realment exquisit, si m'ho permet. Ens fa molta il·lusió que hi assisteixi vostè. Si em necessiten per alguna cosa, el que sigui, ja poden comptar amb mi. Faré el que calgui per ajudar-les. Li farem saber de seguida. La senyora Tarrant i jo creiem que és el nostre deure participar humilment en el triomf d'aquest acte. És la nostra sagrada obligació com a pares. Adéu, filla meva. Cuida't, mare. I tu també. Anem. Arri. Verena, t'he de veure avui, encara que només siguin 10 minuts. No. Ara és un bon moment per dir-li. Li he promès 10 minuts. Has de confiar en mi. Ja ho saps que he pres una decisió. M'has de creure. Què li penses dir? Que és impossible. Que hi he estat pensant molt i que no puc fer-ho, no puc fer-ho. Deu minuts mentre jo acabo d'escriure aquesta carta per la senyoreta Peabody. Senyor Ransom.
Verena! Eo! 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 Que ha tornat la senyoreta Tarrant? No, senyora, encara no. Tarda molt. Tant de bo hagin anat amb el barquer. Aquell senyor del sud em sembla que no hi entén gaire de barques. Estic segura que la cuidarà. Basil.
Em sap greu destorbar-la, senyora. Em volia veure la senyoreta Tarrant. La senyoreta Tarrant se n'ha anat. Aquest matí l'he acompanyat a agafar el tren. Ah, sí? On se n'ha anat? No li diré, no en tinc cap obligació. Ja m'ho pensava. Perdoni per preguntar-li. Ja la trobaré pels meus propis mitjans. No la trobarà. No? No, n'estic convençuda. Ei, vostè, què coi fa aquí? Tinc una entrada per la conferència. És aquest seient, el C1. L'he triat per veure-ho bé. No comença fins a les 7 del vespre, vagi-se'n. Torni a venir a aquesta hora. Que em pot dir si ha arribat la conferenciant? La podria veure un moment? No, senyor, encara no ha arribat. M'han dit que fa un mes que no la veuen, que ha desaparegut. Si la vol veure, li asseguro que aquest vespre vindrà a l'hora. Sisplau, vagi-se'n. Són els nervis. Ha vingut. No deixi entrar ningú. No pateixi, senyora. No entrarà ningú aquí. Gràcies. Calma't una mica. No et servirà de res posar-te nerviosa. Sembles jo. És com si ara ens haguéssim canviat els papers. Juntes, tu i jo. Estem juntes, Beren. Confia en mi. Jo t'ajudaré. He d'entrar. Deixi'm entrar. Ho sento, senyor. Tinc ordres estrictes de no deixar passar ningú. Surti del mig. No m'obligui a fer servir la força. Que em deixi entrar, li dic. Digues a l'organista que toqui una mica més. Per l'amor de Déu, continuï tocant.
més que es tranquil·litzi. Per què? Estic tranquil·líssim aquesta nit. N'he vist molts de sonats com vostè. Escolti, que no veu que es perdrà la conferència? Torni a la sala i segui com tothom. No n'hi haurà cap de conferència. I tant que sí. Quan s'acabi la música. Què coi passa ara? Senyor! Hi ha una pila de dòlars. Això s'ha de tenir en compte. Ai, no puc més, estimat. Tinc els turmells inflats, com sempre. Déu meu, senyoreta. Digui'ls alguna cosa. Que s'esperin una miqueta, sisplau. Sóc aquí, amb tu. Senyores i senyors, els prego que tinguin paciència amb la meva filla, la senyoreta Verena Tarrant, que sortirà d'aquí a un momentet. Sisplau, tinguin una mica de paciència. No hi ha ningú. Ha de trobar No la inspiració que li permeti transmetre el missatge que tots vostès han vingut a escoltar aquí. És evident que val molt. Es va criar en l'obscuritat de l'espiritisme, la va malletar entre meditacions, va asseure's als genolls dels sonàmbuls. I ha passat d'un a l'altre els hipnotitzadors més famosos. Torna a casa! Jo també tinc, com poden veure, una certa relació amb el públic. I mentre ens esperem, potser els interessa escoltar un informe. És un informe que vaig redactar fa uns mesos, basat en un experiment que vaig dur a terme jo mateix. Per l'amor de Déu, per què no surt? Si el que vol és fer-se pagar, ja ho ha aconseguit. Soc periodista, deixi'm passar. No pot entrar, i aquest senyor tampoc. Em dic Henrietta Stack, Sisplau, comprenc la meva situació, deixi'm passar. Senyoreta Tarrant, vostè? Vagi-se'n, sisplau. El seu principal defensor. Ho pot posar als titulars, si vol. Quantes vegades l'ha sentit parlar? Moltíssimes vegades. El seu missatge s'adreça tant als homes com a les dones? La mà i el braç, que tot seguit veuran, coberts amb un drap, són una relíquia miraculosa valuosíssima. Els experts diuen que va pertànyer a la germana del senyor Greenfield, la senyoreta Meg. Cadascú va rebre un remet de flors de l'esperit i les flors es van repartir entre els germans de la família Greenfield. Llavors la mà va fer un gest de comiat i mentrestant, a la pissarra s'hi va projectar una altra mà que va escriure la frase «Lloat sia Déu». Això és intolerable. No havia sentit mai tanta vergonya. Aquella escriurera amb el diari, eh? Digui'm-ho vostè. Me'n vaig a buscar la porta. Obrin, obrin la porta. Obrin immediatament. Deixi'm passar. Si te'n vas ara, et juro que ens veurem demà. No, deixa'm sortir, només vull una hora. No, ets meva, no et dono ni un minut. Com és que no s'adonen que cada segon que passa val més de $500? Que els tornin els diners, que no ho poden fer, això. Vinga, noia, no et voldràs fer enrere ara, oi? Aneu-vos-en. Deixeu-me parlar soles amb ell i tot anirà bé. Olive.
paralitzada. Sabia que si hagués parlat hauria estat un fracàs horrorós. Encara no és massa tard, deixa'm sortir, sisplau. On anem? Què farem? Agafarem el primer tren cap a Nova York. I demà ens casarem. Jo parlaré en comptes d'ella. Vol parlar vostè? No pot pas sortir ara. Senyores i senyors, col·legues i amics, la senyoreta Verena Tarrant no us podrà parlar aquesta nit. El que us vull dir és que, quan la causa s'ho val, com la nostra, l'individu no compta. Vosaltres no heu vingut a escoltar una veu individual, encara que sigui una veu dolça i harmoniosa, sinó el crit de totes les dones, del passat, del present i del futur. Tal com va dir el gran William Lloyd Garrison mentre lluitava contra l'esclavitud. Jo us dic que serem tan enèrgiques com sinceres. Serem tan intransigents com justes. I per aquest motiu no pensarem, ni parlarem, ni escriurem amb moderació. No demanarem perdó, no ens equivocarem, no farem ni un sol pas enrere i la nostra veu s'imposarà.